Avui us explicaré només un trosset. Estigueu atents que comencen a omplir. Ja hi som! Ha arribat l'hivern! Lea està ben calentet amb la seva llarga bufanda. Deixa'm un trosset de la teva bufanda, li demana l'ocell. Estic mort de fred. I tant, contesta la Lea, estrenyent l'ocell amb tendresa. Fa molt de fred aquest matí, diu el conill. Estic gelat. Deixeu-me un trosset de bufanda. I tant, conill, vine a escalfar-te amb nosaltres, li contesten la Lea i l'ocell. Que bé que estem aquí tots tres, així. I en aquell moment apareix una guineu. Quin fred que fa, amics, diu la guineu. Estic gelada. Deixeu-me un trosset de la vostra bufanda. Però la Lea, l'ocell i el conill es miren la guineu i no se'n fien. Els hi fa por. La bufanda és massa curta per aquesta punta, diu el conill. Impossible, jo sóc al mig i no em puc moure, diu l'ocell. Aquesta punta de bufanda és realment massa curta, diu la Lea, i no li deixen ni un trosset. Llavors la guineu marxa trista. Què hi farem? Mala sort, diu la guineu. Lea, l'ocell i el conill miren la guineu que s'allunya i pensen que potser sí que li podrien deixar un trosset. Se'n podrien refiar de la guineu. Es veu bona gent. Au, vinga, té, un trosset, li diu la Lea. Que bé, diu la guineu, amics meus, sabia que podia comptar amb vosaltres. Sou realment adorables. Que bé tenir aquests amics. I així va ser com la guineu i tots els amics van poder compartir aquella bufanda en aquell dia d'hivern. I catacric, catacrac, aquest conte s'ha acabat.